El dia 2 es celebra el Dia Mundial de la Conscienciació sobre l'Autisme. La realitat fora de campanyes requereix seguir treballant per una integració plena amb les persones amb TEA. Marta Campo és president de la Federació d'Autisme de Catalunya. Què significa ser una persona amb espectre autista? Fa anys s'associava, tu deies autista, no? I fins i tot ho feien servir, no? A nivell de llenguatge, no? Pareces autista, no? Com una persona que estava tancada en el seu món, no? Que potser es tapava les orelles, que feia moviments repetitius, que no volia participar, i això no és així. No és així rotundament, no? Llavors ara s'està sensibilitzant molt gràcies a tot aquest moviment per tal de que s'entengui una mica tota aquesta heterogeneïtat, tota aquesta complexitat que acull el TEA. Fins ara, tot el procés de diagnòstic estava molt basat en un diagnòstic per infants i per infants nens. L'autisme de les nenes es manifesta també d'altres maneres, no? També se les diagnostica més tard, hi ha un infradiagnòstic. A nivell d'adults, ara també s'està veient, com que s'està coneixent més, s'estan millorant els criteris diagnòstics. Molts familiars, pares, mares, germans que potser estan en una edat adulta, que descobreixen que són autistes a través del diagnòstic dels seus fills, filles, familiars, etc. I que després, al tenir un component genètic, també arriben a entendre que potser dins de la seva família l'autisme ja hi ha estat present. Quin és el paper de l'escola a la vida d'un nen o nena amb TEA? El paper de l'escola en la vida d'un nen o nena amb TEA és igual de vital que el paper de l'escola amb un nen o nena sense autisme. Llavors l'escola ara mateix està dins d'un procés de transformació que hauria d'haver començat en el 2017 amb la publicació del decret d'escola inclusiva. Hi ha hagut retards també en l'aplicació d'aquest decret, ara s'està tornant a fer una taula de participació per tal de poder-lo activar i de poder fer accions immediates, per tal de que tots els nens i nenes tinguin autisme o tinguin autisme, tinguin les necessitats que tinguin, puguin accedir a l'escola ordinària amb qualitat. Què ens fa falta a la societat per deixar d'excloure les persones amb TEA? Jo diria que la primera cosa és informació, però informació de qualitat i informació contínua, perquè en realitat ara és el 2 d'abril, tothom ens està contactant, però després ja no es parla més i en canvi l'autisme segueix i seguirà durant tota la vida d'aquella persona. Es necessita una sensibilització contínua i un conèixer per deixar de témer. Estem acostumades a tenir por del que és diferent, a veure-ho tot com una amenaça, quan en realitat ho podem veure com una riquesa i totes les persones que hem tingut contacte directe amb l'autisme, que vivim l'autisme, sigui des de dins, sigui a partir d'una persona molt propera, veiem que aquesta visió que ofereix del món ens fa ser millor persones. Falta informació i falta implicació de l'administració, falta una administració més social i no tan política.